Bon dia, em dic Aisha. Avui us presentarem dos tipus d'alvocat. Alvocat dolç i alvocat salat. Per fer l'alvocat dolç necessitem 3 o 4 alvocats segons la seva mida, 100 grams de fàstic, 200 grams d'ametlles, 200 grams de nous, 3 o 4 cullerades de sucre, això depèn de cada persona, i 2 litres de llit. Comencem amb la recepta d'alvocat dolç. El primer que hem de fer, tallem l'alvocat, així. Ara posem tots els fruits secs. 200 grams de nous, 100 grams de fustóc i ametlles, 3 o 4 cullerades de sucre, i al final llet. Ara barregem tot amb una batedora i el suc ja hi és. Hem servit el suc en aquesta copa i, si voleu, posem una mica de fàstic per decorar. Espero que us agradi el suc. Ara anem a preparar la segona recepta, que és l'alvocat salat. I per fer aquesta recepta necessitem 2 alvocats, 2 pebrots verds, 2 grans d'all, una mitja de llimona, un pessic de sal, oli d'oliva quan servim el plat, i la cosa més important és la trituradora tradicional, perquè no volem que ens quedi una pasta massa líquida. En el primer pas necessitem 2 pebrots i 2 grans d'all. Aixafem aquests 2 ingredients. Ara afegim 2 alvocats, mig de llimona i un pessic de sal. Ara observem l'alvocat salat en un plat. I després aboqueu una mica d'oli d'oliva. I el plat ja hi és. Bon profit. Mengem amb pa o tostada, el que vulguis. Bon profit.